Va. Yo. Diu, de nou estem ací. Ara sí, va. Jo. Qui no es mou, no sent les cadenes, cansats de que ens conteu les vostres penes, subvertint-nos paraules sinceres. Som la generació que no creu en les promeses, tornen les paraules buides, les teues mentides, les resistències mercantilitzades, sobrevolant els nostres somnis, tacant amb tinta els nostres folis conceptes, tatuats a la pell. Som marques que la vida ens deixa, d'una lluita que desespera. Dignitat obrera, seguim ofegant les penes a got de ron, cremant misèries a contenidors, seguim fent canviar de bàndol la por, de bàndol la por. Crema com el lumpen que esclata, freda com pluja de setembre en la cara negra, com l'ovella que descarrila sense treva, com recuperar la teua vida. La meua golden era la dècada que teníeu que mirar baix del cotxe cada matí. Autotested with the world com els Minor Threat, representem Valencia Liberation Army, com el Genove és un clàssic, com la teua jerga que és àcid, el barri que veu a les seues mares no desistir. Alçarem punys com a Mèxic 68, l'explosió del desordre, el caos que allibera, l'escletxa que trenca, l'escletxa que trenca. Ser insurrectes front la realitat és el resultat de la teoria perfecta. Si no fos per les afinitats, fa ja temps que tots haguera anat a la merda escletxa que vam obrir en la història. Ara mai contra l'autoritat, posa't els guants front la incertesa. Una birra, una conversa, no ha estat tan difícil sentir-nos lliures, mirar els ulls, dedicar-nos un somriure, tractant de recuperar les nostres vides, un caragol rabiós fins als nostres dies, el tèrbol absurd que no renuncia, un taronxer en flames, és astúcia, seguint calant foc la justícia, calant foc la justícia.